Bon dia a tothom. Com sabeu, avui tenim un convidat excepcional. És el vicepresident Junqueras. Aquesta setmana és la Global Money Week. Aquestes instal·lacions, la llum, la calefacció, tot això es paga en pressupost públic. Intentem garantir que tota la nostra gent, que tots els membres de la nostra societat tinguin el màxim de serveis possibles i tot això es paga en pressupost públic. En definitiva, ho paga algú, ho paguen les nostres famílies, ho paguen a través dels impostos. I per tant, els impostos són la manera de finançar aquest pressupost públic. És evident que això perjudica la recaptació general, perquè tot el frau és diner que en lloc d'estar a disposició del nostre sistema educatiu o del nostre sistema sanitari es queda a la butxaca del defraudador. Per exemple, una dada molt important és la taxa d'activitat femenina i la taxa d'ocupació femenina. Els països més rics del món són els països amb les taxes d'ocupació femenina més altes del món.